Aquest dijous han començat els casals municipals d'hivern, que es perllongaran fins al 4 de gener. Aquest any s'oferten 525 places, la gran majoria becades al 100% per serveis socials, amb l'objectiu de garantir l'esmorzar i el dinar. A l'Escola d'Educació Especial Fàtima hi participen una trentena d'infants i joves. Se'n fa càrrec al centre de lleure Tu Tries. Com en d'altres ocasions, organitzen les activitats, basades en el lleure educatiu, en funció del grup, l'edat i les seves característiques. Això sí, totes estan relacionades amb la pel·lícula Bigfoot. S'hi fan tallers, jocs de pistes, gimcanes i balls. També sortides, a la piscina i al Saló Juguem. Els casals d'hivern compleixen una funció similar als del mes d'agost. La seva acció socioeducativa integral permet una atenció inclusiva. El que intentem nosaltres, tenim un doble objectiu. D'una banda, oferir un servei de respirar a les famílies perquè puguin conciliar també tot el tema laboral amb el fet de tenir una persona a càrrec. I després també el que s'oferim a ells és un espai de lleure on poden gaudir, venir a passar-ho bé amb els amics i amigues, ja que normalment comparteixen grups amb altres nois i noies que ja coneixen de l'escola. L'Ajuntament de Terrassa va posar en marxa els casals d'hivern fa 5 anys i des de llavors hi ha invertit 65.000 euros.